contar-te una història que al cor se'm va quedar. Dos joves que en un poble es varen estimar. Era l'any 81 quan tot va començar. Entre mirades i rialles l'amor va despertar. 15 anys tenia ella, 16 en comptava ell. A la Warner i el Puig xerrant veien el cel. Passaven dies, passaven anys sense deixar d'estimar. I el dia del sant deia demà va anar a demanar. I encara que passen els dies i encara que passen els anys, en els teus ulls jo continué veient aquella xiqueta de 15 anys. Brilles més fort que una estrella en la nit del meu camí, perquè el nostre amor és etern per sempre fins al fi. Es casaren molt prompte, somnis plens de veritat. Grècia i Balears foren el viatge d'aquell pacte sagrat. A Ruidera un desig es va fer realitat. Vicent va vindre al món per fer l'amor més gran. Amb ell feren 1000 viatges, riures, records i més, i un altre milà que arriba amb nom d'Andrea després. Ells es feien majors, els fills creixien ja, i el temps seguia corrent sense deixar d'estimar. I avui, 14 d'octubre, t'he de tornar a dir que després de tota una vida jo encara et tria a tu. Sí, que passen milions de dies, que passen milions d'anys, el meu cor sempre recordarà aquella xiqueta de 15 anys. Esta història no acaba mentre el món gira així, perquè dos cors que s'estimen viuran per sempre ací. Continuaran passant dies, continuaran passant anys, però esta història no acaba perquè seguirem per sempre enamorats.